Bé, al Notícies Migdia ampliarem aquestes informacions relacionades amb aquestes torrentades de la setmana passada, però ara us proposam altres continguts que també són d'interès. Mireu, amb el canvi d'estació canvien els nostres hàbits. Substituïm la mà per la muntanya i les terrasses pel senderisme. I és aquí on volem parar atenció. Concretament, abordam el tema dels refugis, uns equipaments públics que el Consell s'esforça en promocionar. I s'aconsegueix, si bé tenen més èxit, entre els externs que entre els residents. Els 6 refugis de muntanya propietat del Consell de Mallorca, situats al llarg del recorregut de la ruta de Pedra en Sec, reben cada any prop de 30.000 visitants. Parlar del 70 o 75% dels usuaris són estrangers, majoritàriament alemans. Els caps de setmanes doncs, tenim majoritàriament molta gent local, famílies, etc., que venen a gaudir d'un dia o dos aquí a la muntanya. Sí. Tot i que també hi ha estrangers que no utilitzen el refugi. Un avantatge que es va tenir en compte des del moment que es va dissenyar la ruta Pedra en Sec era que passàs pels pobles, que generàs economia, que activàs l'economia dels pobles, que poguessin quedar ja sigui una casa, un hostal, un hotel, etc. dels pobles. El Consell gestiona directament 4 d'aquests refugis. Són Amé, Moleta, Tossalvers i Sa Coma d'en Vidal. Aquest darrer no ofereix serveis als usuaris i està pensat per a reserves de grup. Totes les reserves s'han de fer amb antelació a través de la pàgina web del Consell, un fet que genera controvèrsies entre els senderistes. Jo no puc encomanar un refugi una setmana abans. I si a mi la ruta m'és mal, saps que ens va passar un dia que vam tindre que fer quasi 12 hores de caminata per arribar al lloc que teníem contratat. Home, està guai contratar, però jo què sé. Saps, és un refugi. Si jo estic caminant per la serra i no tinc contratat, què passa? Que me'n vaig fora. El refugi és molt bé. Hem estat a Can Boi, això apareixia més un hotel que un refugi. Hem estat a Salsverds, també molt bo. I en Sonamer, pues, la veritat que sí. Un problema tècnic, no? Coses del directe que es diuen, però bé, en general els refugis està prou bé. M'han agradat. La majoria d'usuaris queden molt contents amb el servei i les instal·lacions dels refugis. El Consell, per la seva banda, té per objectiu conservar els refugis existents i construir-ne un de nou en un lloc privilegiat de la serra. Tenim molta il·lusió des de fa 2 anys, és fer un nou refugi a Galatzó. Galatzó és una finca emblemàtica de Mallorca perquè és pública, perquè és enorme, perquè és molt, molt gran. Les cases són un bé d'interès cultural. Galatzó té tot el mite del conte mal en el seu entorn, la muntanya màgica. La temporada alta d'ocupació dels refugis és de setembre a novembre i de finals de febrer fins al mes de juny. Que han vist i que pertanyen al Consell, a Mallorca tenim també els que gestiona el govern a través de l'Institut Balear de la Natura, l'IBANAT. I d'enguany, 3.500 persones han pernoctat al refugi de l'Arenalet d'Ubarca. És el més visitat de les 12 cases de muntanya que depenen del govern. El segueix el refugi de Benifaldó amb 2.205 usuaris. A diferència dels refugis de la ruta de Pedra en Sec, aquests són més sol·licitats pels residents. De gener a setembre del 2018 reberen quasi 11.000 visites, 300 manco però que l'any passat.